Hola, vaya marrón. Bé, jo vaig... No sé, li vaig dir al Jordi quan em vaig enterar de la situació, que ara ens explicarà una mica com està el tema del fòrum, que la cosa estava magra i vaig dir, escolta'm, sense compromís, però si vols que donin compte mà, pues jo a subir a l'escenari a fer-li el ridículo. En fi, començo ja. M'interessava parlar sobre centres i perifèries, un tema que vam tractar fa un temps amb una trobada a Vic. Aparentment, els primers centres i perifèries que coneixem són els geogràfics i sembla que siguin com que hagin estat sempre així. Però en realitat el centre i la perifèria és una construcció cultural. I m'interessa bastant parlar del centre i la perifèria perquè la pròpia perifèria és la que ha consolidat el centre. Des de diverses perspectives, com l'arquitectura o com el disseny, recordo el Guillaume Bonsiepe que parlava del disseny per a la perifèria, en realitat el que estava fent era homologar un centre. Si tu estàs parlant de la perifèria, et situes ja fora d'aquest centre. Aquest centre, que acostuma a ser normatiu, és el que fa que l'altra gent no pugui estar en aquest centre, que desitgi estar en aquest centre. Aquesta construcció cultural ha traspassat l'àmbit de l'geogràfic, de l'geopolític també. Ja no hi ha només un centre, és una societat policèntrica, però també han esdevingut nous centres, com poden ser físics, econòmics, cognitius, i de fet el centre cada cop és més petit. Abans el centre era Europa i tot el que estava en Europa ja era en centre. Després eren els d'Europa d'una classe social determinada, després eren els d'Europa d'una classe social determinada, que a més tenien un aspecte físic determinat i unes capacitats psicomotrius i cognitives determinades. Això cada cop es va reduint més perquè la perifèria cada cop sigui més gran. L'objectiu és que la gent de la perifèria l'únic que desitja és estar en el centre i per tant deixa d'organitzar-se per si mateixa per poder esdevenir centre. El cos normatiu, el que anomenen cos normatiu, que és el que en principi estava fet per homologar una sèrie de mesures de les coses que ens rodegen, que ens envolten, les cadires, les cases, etc. El fet que s'ha creat un estàndard. Si tu estàs fora d'aquest cos normatiu, si ets massa baix, massa gros, si et falta un braç o si tens mala l'oïda, doncs deixes de ser normatiu i per tant deixes de ser perifèria. Això en termes culturals també s'ha establert en que cada cop aquest centre cultural és més petit i tot allò que no correspon a aquesta homologació normativa acaba sent perifèric. I allò perifèric és exòtic, és curiós, és excèntric, però mai acaba generant un cànon. I el cànon és el que està fent que la perifèria es vegi fora dels discursos normatius. Això en termes culturals i en termes de polítiques culturals té la importància que cada cop és més difícil generar alternatives que no siguin directament etiquetades com a perifèriques. I per tant és difícil posar en dubte el discurs oficial perquè directament el que tu estàs fent és perifèric. És un discurs una mica pervers i que, per exemple, en temes arquitectònics s'ha vist molt clar com aquest centre i aquesta perifèria al final el que acaba fent és una construcció per una banda homologada, que és la que surt als mitjans, i una construcció per allò que li diuen el tercer món o la gent sense recursos, que evidentment ha de ser excèntrica. De fet, estem en una construcció que podria ser anomenada així. És una construcció del Buckminster Fuller, un personatge que sempre s'ha anomenat que era un excèntric. Per què? Perquè era perifèric. I per tant, en els discursos oficials, per exemple, a la Facultat d'Arquitectura no s'explica Buckminster Fuller. Per què? Perquè no és el centre, és perifèric. Val? El que fa Stradel, que és la gent que ha fet aquesta cúpula i el que ha fet una sèrie de coses, o el que fa Santiago Cirujeda o el que fan molts altres arquitectes, s'anul·la el seu poder transgressor, disruptiu, en el moment en què s'anomena perifèria. Fan coses, però és la perifèria, diguéssim. Val? Això en cultura també és així, i per tant, tot allò que està en els centres oficials acostuma a ser etiquetat com a centre. Si estàs en el MACBA, ja ets centre, no ets perifèria. En canvi, si estàs a la sala no sé on, o si estàs en una expo que estàs muntant amb els teus amics a no sé on, ets perifèria.
en la construcció del cos també té aquesta importància. El centre és aquell cos normatiu que compleix tots els paràmetres de la normalitat i en canvi els cossos perifèrics són aquests que queden fora. Això en termes de disseny, que se'n diu disseny per tothom, es fa un disseny adaptat a les persones que tenen algun tipus de dificultat. El que s'oblida és que en realitat el centre són aquestes persones, perquè si sumes les persones que estan... I aquí us deixo, moltes gràcies. Aquí está, venga.